doncs hola, Rosa, què tal? Molt bé, i tu, què tal? Quant de temps? Quant de temps, sí, molts anys treballant en temes de sensellarisme, no? I bueno, sí. Amb aquesta oportunitat, no, que tenim de trobar-nos aquí, no? A mi em feia gràcia doncs, començar a definir una mica el que és el sensellarisme, no? Perquè penso que hi ha molta confusió amb aquest concepte, no? El sensellarisme, sí, sí. Com saps, és una situació d'exclusió social extrema, no? D'exclusió residencial. Moltes vegades tenim com la percepció que es tracta només d'aquella persona que va pel carrer amb les seves pertinences a sobre, no? I en canvi hi ha moltes situacions d'exclusió residencial, no? Doncs dones que viuen amb els seus agressors a casa i no tenen possibilitats d'anar a un altre lloc, o persones que estan en institucions i que no tenen una vivenda, no? I jo, bueno, jo mentre rumiava amb aquesta trobada, pensava que el sensellarisme és una situació, no, provocada com per factors estructurals, com poden ser doncs, l'atur o les crisis econòmiques, no, i agreujades per factors individuals, com per exemple podrien ser doncs, els trastorns mentals o els trastorns per dependència a drogues. I una cosa que em semblava molt curiosa era que, vinculat a la universitat, no, doncs que hi ha com moltes revistes científiques amb factors d'impacte de multitud de temes, no? I que de sensellarisme doncs no tenim molta revista. De fet, no hi ha cap revista especialitzada en sensellarisme on es puguin publicar estudis amb un factor d'impacte com altres revistes, no? I és una cosa com molt curiosa, no? Crec que té a veure també amb que el col·lectiu doncs, està poc sentit, no? en alguns contextos, no? Universitaris i acadèmics. No? Em sembla com molt curiós. Volia aprofitar aquest moment per preguntar-te com esteu vivint el tema de la situació d'alarma vinculada amb el tema del Covid, relacionada amb el Covid i el sensellarisme a Girona. Doncs mira, davant aquesta situació tan excepcional i que ha sortit així de cop, una mica el que hem hagut de fer és que han hagut de prendre unes mesures extraordinàries, perquè com que s'ha obligat a un confinament a tota la població, inclosa la població, la gent sense llar, que no té habitatge i viu al carrer, doncs s'ha habilitat el pavelló de Palau amb 85 places per poder garantir aquest confinament. Després també tenim les places plenes, les 66 de la SOPA. També s'ha ofert, hi ha 26 joves immigrants que estan residint a l'Albert Cerverí i llavors també tenim 27 persones en pisos. Per tant, s'han ofert 204 places d'allotjament a tota aquesta gent que està al carrer. Però, a part d'això, doncs, s'han extremat totes les mesures d'higiene i desinfecció dels espais, tot el tema d'higiene. Es controla la temperatura de la gent de dintre dos cops al dia, matí i tarda. Estem molt atents també a qualsevol història. Saps que tota la gent sense llar té molts problemes respiratoris, per tant, qualsevol sospita de tos i qualsevol cosa de seguida truquem a la doctora. Llavors hem reservat també, per sort, de moment només hem tingut dos casos positius, un a Palau i un a la SOP, en el pavelló, però no hem hagut d'aïllar la gent. Però tenim un pis reservat i també l'espai de l'antiga UNED també ho hem reservat. Però tot i que s'ha ofert tots aquests recursos, encara queda una minoria de gent, unes 30 persones, que no han volgut ni venir a la SOPA, no volen, ni anar a Palau. Per tant, queden 30 persones encara al carrer. I amb aquests el que els hem ofert és venir a fer serveis de dutxa i venir a buscar entrepans, sobretot en un període acotat al migdia per preservar el confinament dels residents i perquè no hi hagi trànsit de persones a anar a la casa. I també continuem fent treball de carrer i conjuntament en Creu Roja ens venen a buscar entrepans i els hi porten en el carrer. Però bueno, és evident que aquesta crisi ha posat en evidència tota la manca de recursos que hi ha pel sensellarisme, sobretot pel que fa a l'habitatge i a les desigualtats. Per això es fa superurgent que s'aprovi d'una vegada una estratègia integral per abordar el sensellarisme a Catalunya. Se n'està parlant des de l'any 2005. Es va treballar tot un document durant moltíssim temps, a tot Catalunya, que es va presentar al govern el 2010. Va quedar aturat. El 2017 el vam tornar a treballar, s'ha tornat a presentar i estem a l'espera. Per això, Fran, no sé, des de la universitat, quina recerca es fa a nivell internacional en l'àmbit del sensellarisme? Clar, el que t'ho comentava una mica al principi, no? Crec que és un àmbit d'investigació que, per la seva gravetat, doncs jo penso que és un tema com molt important i llavors veus que els foros internacionals de publicacions d'impacte
en revistes científiques, doncs no té cabuda el tema del sensellarisme, tot i que és una de les situacions potser d'exclusió social més extremes de la nostra societat, cosa que és molt, molt curiosa, no?, en si mateixa. Llavors, clar, es fan... Jo crec que la... Doncs clar, en tot el món es fa molta investigació relacionada amb el tema del sensellarisme, poder el que fem a Girona o el que estem fent a Girona ara mateix, doncs és fer recerca sobre la situació de salut mental i les addiccions de les persones sense llar en aquesta línia, no? Com bé saps, no? Tenim una població com molt curiosa a Girona, estem molt a prop de la frontera amb França, amb un percentatge molt elevat de persones immigrades que són molt joves, llavors ara estem treballant sobre si l'efecte de la immigració és un factor de risc o és un factor de protecció. Per a altres contextos s'està veient que el fet de que les persones sense llar siguin immigrants fa que tinguin un millor estat de salut que les persones autòctones, doncs perquè són més joves o perquè, bueno, perquè tenen la motivació d'arribar a un altre país europeu i van, no? Pues són gent que físicament estan com més preparats que la gent més autòctona, i hi ha estudis com molt, molt interessants al respecte a Girona, no? És una població com molt, molt interessant per abordar el tema de la recerca en sensellarisme. Clar, i vinculada amb el tema del Covid i el SARS, que dèiem, clar, una de les coses que jo he trobat molt curioses és que en altres puestos, no? Sobretot al Regne Unit, on potser la recerca en sensellarisme és més puntera a nivell europeu, el que han evitat ha sigut l'agrupament de persones sense llar, doncs, a pavellons, com s'ha fet no només a Girona, sinó a Barcelona, i a molts llocs d'Europa s'ha fet també. Sí, pel risc precisament de tenir gent de risc tota junta, no? Han optat allà a fer, doncs, a llogar hotels grans, on les persones sense llar puguin estar soles a una habitació. Suposo que això, la situació que tenim a Girona, a Catalunya, hauria sigut inviable, no? Però crec que, bueno, han fet mesures una mica diferents que nosaltres, no?, en aquest sentit. Bé, és veritat que és el que comentes, no? El tema s'ha fet en un pavelló, jo penso que davant l'urgència i la necessitat d'allotjar i equipar un lloc per poder tenir tanta gent. Però jo també penso que és cert, que no és el lloc idoni. Sempre hem parlat que aquesta gent el que necessita són habitatges petits i espais on poder tenir la seva privacitat i la seva intimitat. Tot i així, jo valoro positivament els dos espais que tenim, que és el pavelló amb 85 persones, que és el més gran, i el de la SOP amb 66, tot i el confinament, la convivència està sent bona, una mica perquè estan molt conscienciats pel tema de salut, col·laboren moltíssim amb el tema d'higiene, s'organitzen, es fan activitats i s'han distribuït molt bé els espais per tot el que és el pavelló, no? Però també és cert que és complicat i ha generat conflictes amb les persones amb temes d'addiccions i problemàtica de salut mental. El fet d'estar tancats, de no poder sortir al carrer quan volen, no?, d'estar molt acotat el poc temps que poden sortir, i això, no, el fet de conviure en un espai tan gran amb tanta gent, doncs ha generat situacions, doncs, d'estrès, d'ansietat, de nerviosisme, i per això hem treballat estretament tant amb el CAP de Santa Clara com amb el CAP de Montilivi, amb el Centre de Salut Mental i amb el CAS Teresa Ferrer. I és curiós, o potser ho ha portat el moment, que molts han aprofitat aquest moment per iniciar un procés de deshabituació. Veurem què passa quan tot això s'acabi. Vale? Llavors, és veritat que molta gent no s'ha adaptat i ho ha provat, ha estat a Palau, ha estat a la SOP uns dies, però no ha pogut. No ha pogut amb el fet d'estar tancat. I llavors ha marxat. I aquesta gent sí que els hi continuem donant, se'ls fa acompanyament des del carrer, se'ls dona suport i se'ls ofereix aquest mínim de venir a dutxar-se, una targeta de bugaderia per rentar la roba i venir a buscar entrepans i poca cosa més. Des de la universitat heu seguit la implementació d'altres models en crisi similars? Per la nostra experiència i perquè col·laborem amb ells, els últims anys amb recerca, doncs, amb Escòcia i també amb York o amb Londres, no? Hem seguit una mica sobretot el que s'ha fet al Regne Unit i veiem que el model havia sigut com molt diferent. I bueno, jo penso que seria com molt interessant veure les possibles diferències que podia haver-hi entre els dos models, no? De fet, també penso que ho hem mig comentat, no? Hi havia com l'experiència de l'abordatge del SARS a Canadà, no? On la població també sense llar és també com molt immigrada, molt, molt immigrant. I vam veure això, no? Doncs que hi havia evidència científica a revistes de prestigi, com per exemple Lancet, no? Inclús hi havia un article que es deia com lliçons apreses sobre les situacions de confinament amb SARS. I jo pensava, ostres, tenim com tota aquesta evidència,
seria molt maco que també des de l'administració es pogués fer ús d'aquesta evidència. A vegades em fa pensar en la distància que pot haver-hi, no?, entre la intervenció directa de les institucions i la part de recerca que es fa, doncs, a l'acadèmia, no? I, bueno, i em fa pensar a vegades que com es podria millorar això, no? Jo penso també que Girona, per exemple, és una ciutat que és prou gran com per fer una recerca d'impacte i de qualitat, i prou petita com per conèixer les institucions molt bé i poder fer com molt bones col·laboracions, no? Llavors, jo no sé, doncs, fins a quin punt també, aprofitant també la benentesa, podríem col·laborar en algun moment, en fer algun tipus de avaluació del que s'ha fet a Girona amb el tema del Covid, per exemple. No sé, jo penso que estaria bé aprofitar les sinergies que tenim a la ciutat, com ja segurament fem, en molts casos. Sí, sí, totalment d'acord. De fet, amb la universitat hem fet diferents coses. S'ha fet un estudi des de quan es va implementar el housing i mirar una mica les diferents metodologies que s'estan utilitzant a la ciutat de Girona, però està clar que després d'aquesta crisi haurà de venir la reflexió i s'hauran de fer molts canvis. Caldrà revisar, reorientar i, sobretot, caldrà desenvolupar polítiques que protegeixin aquests sectors més vulnerables de la societat, perquè, malauradament, cada vegada hi ha més pobres. I el sensellarisme sempre ens queda que, com que hi ha d'altres prioritats, sempre és l'últim a tenir en compte. Per tant, això sí que des de la SOPA estem molt interessats i ens posem a disposició de la universitat per poder avaluar plegats en un futur, que esperem que no sigui molt llunyà, tota la gestió i l'impacte que s'ha fet i les polítiques que s'han implementat en la crisi del Covid-19 amb el col·lectiu de persones sense llar. Jo penso que d'aquí es pot generar, i hauríem de fer-ho, una bona evolució i uns canvis pel futur. I tant, estem d'acord. Bueno, doncs, Rosa, un plaer tornar-te a veure. Bueno, veure virtualment per aquí, eh? Sí, sí. Estupendo.